coming in, going in. Bé, tenim una falta perillosa, una mica més enllà de l'àrea del Porreig, a favor de la Pirenaica. A veure, anem a veure aviam com resulta aquesta falta. És una mica perillosa, molt ben estreta, però sembla ser que no serà res. La pilota de fons, la falta ha sigut res, però de totes maneres se n'ha tret una corna que continua sent una cosa preocupant. Aviam com se'n desfà. A la defensa del Porreig estan tot apilotats allà, hi ha empentes, però al final la pilota surt rebutjada cap a fora, cap al mig del camp, i si era fora de banda, favorable a la Pirenaica. Bé, ha passat el perill d'aquesta jugada, no ha estat res, o sigui, ha sigut una falta aquí a la vora de l'àrea, però s'ha convertit en una corna, en un fora de banda, en un fora de fons, però no ha sigut res. Ha sigut molt ben treta pel part del Porreig i ara estan jugant dintre del terreny de joc del Porreig. La pilota ve als peus d'un... Molt bé, aviam si interprofita aquest xicot. Molt ben jugat, molt ben jugat. Segon gol del Porreig. L'extrem aquest, amb una jugada molt llarga, molt ben passada, ha pogut diplà el defensa que el tenia al costat i ha quedat sol amb el porter fora de la porta, en porta buida, ha marcat el segon gol pel Porreig. 2-0 favorable al Porreig. Quan encara portem exactament pocs minuts, encara no portem un quart d'hora. Bé, Joan, bé! Als 11 minuts ha sigut el segon gol del Porreig, 11 minuts de partit. El segon gol, el primer ha sigut pràcticament al començar als 4 o 5 minuts i ara als 11 minuts el segon gol. La Pirenaica perd per... S'ha de repetir la centrada. Treuen de centre la Pirenaica. El Porreig ja s'avança. Juguen puntada de peu molt forta. La pilota va fora. Juga el Porreig aquí davant de seva defensa. Falta favorable a la Pirenaica. Han entrat dos jugadors del Porreig amb un jugador de la Pirenaica i l'àrbitre ha xiulat falta, que es traurà, aviam, amb aquesta falta si en treuen alguna cosa de profit. Són faltes perilloses perquè van, el defensa va d'esquena i els jugadors van de cara, l'equip contrari.
Ha sortit molt bé el porter, el Romero, ha sigut el que ha atrapat bé la pilota. Pilotes llargues a la davantera, però el vent empenta i el porter ha estat el cas en aquesta ocasió. L'altra vegada ha sortit més bé. El segon gol del Porreig ha sigut una jugada semblant a aquesta, però aquella ha sigut per la banda esquerra i aquesta ha sigut per la banda dreta de l'atac del Porreig. Alta favorable a la Pirinaica. Gracias.
Bé, i arriba el tercer del Porreig, un gol fantàstic per la mateixa esquadra. Li ha tret les telaranyes a l'esquadra de la porteria. 3-0 favorable al Porreig, amb un partit que sembla ser que no, que la Pirinaica potser juga més anticipat, que la juga fora, però va perdent per 3-0. Minut 24 de la primera part. Porreig 3, Pirinaica B 0. El partit està molt, molt ben encarrilat per part del Porreig. Suposem que això estarà així tot el partit. El Porreig té un joc molt, molt elaborat. La Pirinaica potser juga més desdibuixat, però o sigui, xutant fort endavant, sense massa control a vegades, i el Porreig té la intenció de controlar més el joc, però el Porreig també té una bona defensa, o sigui que... Au, fora de banda, favorable a la Pirinaica. Sembla ser que amb faltes i amb fores de banda la Pirinaica clar, juga més fort, més de cara al port. Molt bé, magnífica parada del porter Romero. Una pilota que li han vingut molt bé amb el jugador de la Pirinaica, però el porter ha estat molt al cas i has fet una parada fantàstica. Els gols han estat per part del Porreig per Arnau, Santa i Divins. Aquests 3-0 que favorable al Porreig. I això no ha començat, no m'ha fet que començar. Esperem que... Molt bé, aquesta avançada... Oi. Una mica delicada, xuta en aquests moments, però la defensa de moment rebutja i se l'emporta el número 11 del Porreig. Fora de joc, ha pintat fora de joc i suposem que
encara que la jugada ha semblat que anava una miqueta justeta i l'àrbitre li és impossible veure-ho perquè ell no estava pas en línia. Està obert. Bé, han tret aquesta pilota de corna, que ha sigut una jugada una miqueta estranya, perquè ha passat la pilota per davant de la porteria sense que ningú la toqués. Bé, jugades llargues al Porreig n'ha tret profit més d'un cop. Amb aquest extrem, que és bastant ràpid, ha fet alguna jugada maca. En alguna setmana, però en aquestes ocasions el porter està més al cas. Sembla que ha canviat una miqueta el joc de la Pirinaica, però de totes maneres aquest se l'emportarà tranquil·lament. Molt home, se'n desfà més bé la Pirinaica. Els homes del Porreig són més tècnics, potser. Fora de joc del jugador de la Pirinaica. Això, està molt bé aquest marcador que tenim aquí al camp del Porreig, el temps de joc i el resultat i els jugadors que han fet els gols. Bé, ara la pilota se juga en camp de la Pirinaica, un fora de banda que treu el Porreig i va una... Ha pitat fora de joc, però de totes maneres una jugada guapa, la rematada i ha tocat el travesser, eh? O sigui, ha sigut una jugada bonica, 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 per part d'aquest extrem que diem que juga bastant bé futbol. Alta contra el Porreig, no falla. Ara. Mig del terreny de joc de la Pirinaica, a meitat del camp de la Pirinaica. Aviam si se'n treu profit aquesta falta. Tots els jugadors del Porreig a l'atac, excepte els dos defenses, i va al central, que aquest central és una miqueta alt i si se li posa bé la pilota pot ser el que remati bé de cap. Aviam què en surt de tot això. Si és una jugada estudiada, aixeca la mà, en aquests moments xuta, aviam com va això. No ha sigut res, o sigui, la pilota sortirà... Fora de banda, favorable al Porreig. En el camp de la Pirinaica. Un altre fora de banda, també favorable al Porreig. Fora de banda favorable al Porreig, una pilota llarga a l'àrea del Porreig, però
la pilota ha sortit fora de banda, no ha pogut aprofitar-lo el jugador de la Pirenaica. I ara amb una jugada que molt ben estudiada, però també fora de banda a favor de la Pirenaica. Ah, és el Buix aquest. Ara aquell extremà no veig que és el Joan, el Buixader. Falta favorable al Porreig, a dintre de l'àrea del Porreig, però la jugada del jugador de la Pirenaica ha estat molt dura i ha fet falta en el central del Porreig i l'àrbitre ha pitat falta. Bé, sembla que hi ha un canvi, ensenya targeta groga amb algú de la banqueta, suposo que és algun directiu de la Pirenaica. L'àrbitre ha ensenyat targeta groga. Bé, el joc està aturat, es traurà la falta des de dintre de l'àrea del Porreig, ho farà el mateix central que ha sigut el que ha rebut la falta. La passa a l'altra banda amb els... I ara ho això. Molt bé aquesta jugada, molt ben pensada. Falta favorable a la Pirenaica. Bé, altra vegada la pilota fora de banda, favorable a la Pirenaica, en camp de la Pirenaica. Es treu el fora de banda, fort, cap al camp del Porreig, però ara és fora de banda, favorable al Porreig. O sigui, el treu el Porreig en el camp del Porreig. Treu. Sembla ser que serà targeta, sí, favorable amb el, una targeta amb el jugador de la Pirenaica que ha fet una falta amb el jugador del Porreig quan sortia amb la pilota controlada. Falta al mig del camp de la Pirenaica. Pren nota l'àrbitre i es traurà la falta. Veurem si se'n treu profit. Són aquelles faltes perilloses perquè els jugadors d'atac van de cara i el defensa va d'esquena. Es treu la falta, fa en aquest moment, sobre... La pilota encara volta per l'àrea de la Pirenaica, però no hi ha si se'n treu algun profit. La pilota encara està en favor del Porreig, però ara ja no. Ha pitat fora de joc per part del Porreig. Una jugada molt ben aprofitada. El Porreig juga amb més idea quan tira l'atac, però també doncs, cau en més d'una ocasió cau molt fora de joc. Thank you.
passes. Pilota controlada dintre de l'àrea, va, fora de joc. Bé, en aquest moment l'àrbitre ha xiulat la mitja part a favor del Porreig 3-0, i esperem doncs que la segona part el Porreig atacarà a la porta, que sembla que li va més bé. Esperem que el resultat segueixi doncs amb avantatge del Porreig contínuament. Bé, els jugadors se'n van tots cap a la caseta a prendre una refrescada i a descansar una mica, que em sembla que n'hi ha alguns que bé ho necessiten. Fa un bon sol, fa molta calor, i això fa mella amb els jugadors. Bé, doncs nosaltres esperem un moment doncs que torni a reprendre's el partit per dir algunes jugadetes que hi puguin haver durant el mateix. Has disfrutat avui per això? Sí. Que us han donat un premi? Sí. Estava bé aquell premi? Sí. I tu l'any que ve jugaràs amb aquests per benjamins o ja passaràs? Passaré. Sí? Ja aniràs amb els benjamins? Sí. I tu? Com te dius? Vine aquí ja, vine. Roger. Roger, tu també estàs content avui? Sí. Us han donat un trofeu, eh? Sí. Ho guardaràs bé, eh? Sí. Sí. I tu aquest any també passaràs amb els altres o encara passaràs amb els prebenjamins? Jo passo a Benjamí. Al Benjamí. Jo també. I tu també, com te dius tu? Jordi. Com te dius? Jordi. Ah, el Jordi. Oh, això és ahir el teu sant. Per molts anys, Jordi. I què, que t'has refrescat? Que plovia baix al camp?
No? I tu què? L'any que ve passaràs a Benjamí, també? Sí? Sí. Molt bé, doncs aviam si us entreneu força i n'apreneu, eh? Sí. Sí? Molt bé. Apa, molt bé, nois. Anem aquí. Ben aquí parant el sol. Està bé aquí? Sí? Molt bé, doncs preneu el sol, que no us constipeu. Bé, aquí tenim l'entrenadora d'aquest pre-Benjamí. Aquesta entrenadora, com va l'equip? Bé, molt bé. Cada partit hem anat millorant. Jo penso que hem fet un gran progrés i ens ha tocat el merescut. O sigui, heu quedat campions, que això és el premi, no? Sí, ens ho mereixíem moltíssim, vam començar superbé, hem perdut només un partit i aquí es demostra tot el que han treballat aquests nens durant cada entreno i tots els partits el que han lluitat. Molt bé, i juguen amb ganes, amb afició, creuen, són bons nens? Ells sempre venen molt motivats, sempre hi ha aquells nervis que dic que sempre els hi han de donar als pares perquè han de jugar sense nervis, però sempre lluitem fins al final i per això han quedat campions. Sí, sí. Molt bé, de tot aquest equip el podeu conservar l'any que ve o no? Ja es partirà? I tant que el conservaran, l'únic que com que són de diferents edats, uns quants s'aniran al Benjamí, però la resta es quedaran al pre-Benjamí i seguiran lluitant. Però ha de continuar treballant com sempre, no? I tant, sí, sí, arribaran nens nous i pues, seguir competint com han fet fins ara. Molt bé, doncs, felicitats per haver conquerit aquest títol i doncs que ho vagi tot bé l'any que ve. Moltes gràcies a vosaltres. A tu també, doncs, gràcies. Bé, aquí tenim l'Àngel Noguera, que és el president del Club Esportiu Porreig, perquè ens faci algunes paraules, volem escoltar teves, aviam com funciona el club. Bé, suposo que avui ja és un primer orgull de poder els prebenjamins hagin quedat campions, no? Sí, home, ha sigut una temporada, bueno, que al final hem pogut transcórrer amb força normalitat, amb tota la problemàtica del Covid que hi ha hagut, i sí, els més petitons d'aquí al club pues, han quedat primers, i, bueno, i molt contents de que hagi sigut així, i que ho haguem pogut celebrar avui amb els del primer equip, perquè així també es veu reflectit una mica l'esforç de la canalla i que ha d'anar pujant amb tot el futbol base. Molt bé, sí, suposo que han estat molt contents amb aquell trofeu que els heu donat i aquella mica de reconeixement, els nanos també ho agraeixen, no? Sí, home, han estat molt contents amb el trofeu, les samarretes de campions, que hi ha la foto amb tots els jugadors, amb tots els noms, i aquí també donar les gràcies a l'Aina i al Biel per la gran feina que han fet com a entrenadors d'aquest pre-Benjamí. Sí, ens n'han parlat ells i sembla que tenen ganes de continuar, no? Sí, home, tots els entrenadors d'aquí al futbol base hem de mirar que vagin continuant i creixin professionalment aquí dins del club perquè, bueno, si ells estan contents, nosaltres encara més. Bé, i ara parlem una miqueta del club. Com funciona el club? Va bé la cosa? Perquè quants equips bellugueu? Hi ha 14 equips i el primer equip. I ara preparant la temporada que ve, que hi haurà algun equip més i, bueno, hem de seguir treballant per, bueno, per buscar entrenadors i que els nanos d'aquí al poble puguin anar jugant i anar creixent com a futbolistes. I això també econòmicament deu representar un gran esforç, no? Sí, bueno, econòmicament és com tot. Això sí que ens costa, som els que som a la Junta, que hem de treballar per aconseguir pues, patrocinis i poder anar mantenint tota aquesta estructura que hi ha muntada. Bé, i ara parlant del primer equip, que està jugant en aquests moments contra la Pirinaica B, el primer equip sembla ser que també ho té molt a tocar de pujar de categoria, no? Sí, home, el primer equip ja continuem primers, avui guanyem 3-0 aquí amb la Pirinaica i esperem això, guanyar avui. La setmana que ve juguem aquí a casa un altre cop amb el Cardona, també esperem guanyar i amb si podem quedar primers i fer una bona festa de despedida d'aquesta temporada. Aviam si es pot fer la festa abans d'acabar la temporada, perquè hi ha bastants punts d'avantatge i si es va fent així, possiblement es pugui celebrar abans d'acabar la temporada. Sí, home, esperem aviam si en un parell o tres de setmanes podem celebrar-ho, però com et deia, estem treballant per fer una festa final de temporada, deixant a banda l'ascens del primer equip, però per celebrar-ho amb tots els nanos, tots els entrenadors i tota l'afició aquí al camp de futbol, que bueno, ho estem organitzant i esperem que sí, que el primer equip quedi primer i puguem fotre una bona festa. Teniu pensat, doncs, si és que puja del Porreig de categoria la pròxima temporada, com afrontar-la? Teniu pensat ja alguna cosa? No cal que ens ho diguis, però si... No, bueno, treballant, sí, sempre s'està treballant, però bueno, jo crec que hi ha una molt bona pinya aquí aquest equip del primer equip, els entrenadors i els que ens hi treballen des de la Junta més directament pues, han fet un molt bon treball perquè hi ha una pinya molt gran dels jugadors, la majoria són d'aquí a la comarca del Berguedà i molts d'aquí Porreig i és el que s'ha de continuar treballant.
Esportivament jo tampoc no hi entro directament, però bueno, intentarem fer un molt bon equip igual que aquest any, mantenint la majoria que es vulguin quedar aquí a jugar amb nosaltres i estar dalt i disfrutar. Podreu continuar, alguns jugadors em sembla que són aprofitables per la categoria que ve. Sí, jo crec que tots han fet una molt bona plantilla i els jugadors són molt bons, són molt treballadors, que és una de les coses importants, que s'hi deixin la pell, i esperem que sí, que la majoria es vulguin quedar, i, bueno, i si hem d'anar a buscar algú altre que vulgui acompanyar-nos, doncs, bueno, ho tindrem de fer-ho. Et faré una pregunta una mica compromesa. Econòmicament són molt exigents els jugadors? No, al final els gastos dels jugadors del primer equip són ben bé per dietes i desplaçaments, perquè puguin afrontar les despeses que hi ha amb els desplaçaments fora de casa i pels temes de sopars, que a vegades els disfrutem d'aquí al camp conjuntament. Clar, som futbol amateur i el que volem és això, que els que vinguin a jugar aquí a Porreig doncs tinguin ganes de jugar i tinguin ganes de córrer i treballar aquí amb nosaltres. Molt bé, Àngel, gràcies doncs per aquestes manifestacions i esperem que hi hagi sort i felicitats. Sí, home, moltes gràcies a vosaltres i esperem que a la pròxima ens dutxem en xampany. Vale? D'acord, vinga, t'agafem la paraula. Vinga, Àngel. Bé, parlàvem amb l'Àngel Noguera, que és el president del Club Esportiu Porreig, que ens ha fet una mica de resum de tot el que és el club, perquè ha dit que movien 14 equips, que la temporada que ve encara pensen poder ficar-n'hi algun altre, que seran 15, Déu-n'hi-do, i econòmicament sembla doncs, que tampoc no està pas espantat, que la cosa ho tenen bastant ben encarrilada, i si el Porreig s'acaigués que pugés de primera de categoria, bé, doncs també hauríem de canviar una miqueta l'equip, segurament, però de totes maneres podrien aprofitar gairebé tots els jugadors, gairebé tots. Bé, esperem que, doncs, que com acaba tot això, avui tenim aquí el Porreig jugant contra la Pirenaica i de moment el Porreig guanya i em sembla que és a 3-1, o sigui que guanyava 3-0, però la Pirineca ha marcat en aquesta segona part al començar i ara estan 3-1, però de totes maneres suposem que no tindrà problemes el Porreig per treure endavant aquest partit. Bé, doncs, nosaltres anem a continuar una miqueta oferint-nos imatges d'aquest partit que s'està jugant la Pirineca B contra el Club Esportiu Porreig. Ai, que ha dubtat. Thank you.
Ben ara, eh? Has vist com empenta? Aquest, aquest és bo, cap al mal més. Ja ens les foten totes, eh? Ara és al revés, això, eh? Ah!
Això de córrer ja. Bé, estem en el minut ja gairebé 10 minuts pel final. Els jugadors estan molt cansats, tots, i no sé com anirà això, però de totes maneres el Porreres de moment guanya 3-1, però... Sí, estan fora de joc i de bon tros. Fora de joc.
targeta vermella amb algú de la banqueta del Pirenaica per haver protestat aquest fora de joc, que era claríssim. Però de totes maneres, la Pirenaica sembla ser que físicament estan una mica més sencers. De totes maneres, molt cansats estan tots, perquè fa un dia que fa calor i el partit es fa feixuc. De totes maneres, el Porreig continua guanyant pel resultat de 3-1. Molt bé, una jugada molt maca. Ai, molt bé aquesta estirada del porter, que ha tret aquesta pilota que anava directament amb un altre jugador. Bé, i juguen molt a portes. Bé, una falta perillosa, aviam, sobre la porta, no. Al final, la pilota s'anirà fora. Corna, fora. Esperem que la jugada es pugui resoldre bé, perquè és molt perillós tot això. Els homes estan molt cansats, les jugades són molt lentes per part del Porreig, els altres sembla que estan una mica de més forts, però de totes maneres, aviam si en treu un profit d'aquesta... No. Fora, l'ha tocat un, però ha anat a fora i la jugada ha estat amb un no res. Bé, el porter va perdent temps perquè aquí està la cosa molt embolicada. El Porreig per això encara continua guanyant pel resultat de 3-1 i falta poc per acabar, però de totes maneres el joc no està gens clar. Ara ensenyarà targeta en el porter per perdre temps. Molt bé, sí, sí. Bé, doncs aviam el Romero si s'espavila ara i no perd temps. El fill del gran porter Romero. No, és el fill del Romero. Ai. Targeta. Una targeta una miqueta... de passarell, però és targeta. I aquestes faltes són molt perilloses de cara al porter, perquè el porter juga de cara al sol, no veu bé la pilota, i amb una pilota així alta pot tenir problemes. Sí, el temps reglamentari està a punt d'exaurir-se, però de totes maneres pot ser que allargui una miqueta perquè hi ha hagut alguna interrupció. Bé, la jugada ha sortit fora de banda, no l'han pogut aprofitar, però de totes maneres la pilota encara està a prop de l'àrea del Porreig. Esperem que es pugui resoldre bé, tots allà. La casa on d'anar. Molt bé aquesta jugada. Però els ha faltat encert. De totes maneres... estan molt cansats. No hi ha velocitat.
Molt ben jugat això. Una altra vegada una jugada d'atac. Bé, tornem a atacar. El porrer torna a atacar. Bé, ara sembla ser que l'àrbit ha interpretat la jugada al revés, pit and out, quan ha semblat que era falta, però em sembla que el jugador del Porreig potser s'ha deixat anar. Romero. Però segurament que hi deu allargar alguna coseta a l'àrbitre, perquè hi ha hagut alguna interrupció. Esperem que no duri gaire més. El Porreig està guanyant a 3-1. Dóna sortida per la jugada. Pilota fora de banda, favorable a la Pirinaica. Passen 2 minuts del temps reglamentari, però ja em diem... Estan cansats, molt cansats. Ui, mare de Déu, quina jugarrina. Això és res. Estan cansats, no poden, no. Fora de joc, ho està allargant bastant l'àrbitre, però de totes maneres el joc està ja exhaurit d'alguna manera. Directament a fora anirà això. Bé, i al final del partit, l'àrbitre pita al final, resultat del Porreig 3-1. Un resultat bo pel Porreig, 3 punts més, i el Porreig que segueix el líder de la Lliga, i esperem que així sigui al final de temporada. Bé, nosaltres, per nosaltres res més. La televisió de Porreig us ha ofert aquest petit reportatge d'aquest partit d'entre la Pirinaica B i el Club Esportiu Porreig, amb una assistència de públic bastant elevada. Com podeu veure, la gent ara ja se'n va del camp. Ha acabat el partit, com dèiem, amb aquest resultat favorable al Porreig, 3-1.